Xbox. Bona nit a tothom. Aquesta és la meva dona i efectivament tinc la mà esquerra dins el seu recte. No és gaire elegant, però almenys he aconseguit no mossegar-me les ungles. Ai, això ha sigut desagradable fins i tot per tu. M'és igual, Dol. I saps per què? Perquè ets un paio patètic i sense gràcia. Sense gràcia? Doncs els directius del Canal 4 no opinen el mateix. He rebut una oferta per fer el meu show al Canal 4. Ai. Sí, exacte, al Canal 4. Els autors de concursos com japonesos grossos fent coses inexplicablement estranyes o $1,000 per llepar-te el teu propi colze. Ai. I saps el millor de tot? Ai. No hauré d'aguantar aquests cretins que tenim per públic mai més. Sí, sí, si ho xiuegeu tant com vulgueu. Ai. Al Canal 4 entendran el meu acudit de... Era una noia tan peluda que es va rasurar. Benvinguts al meu... Ai. Sí, això, aneu-se'n! No us necessito perquè triomfaré a la televisió! Ai, han trucat fa una estona els del Canal 4. Han acceptat ja la meva petició de folrar el camerino amb pell de cocodril salvatge? No, trucaven per rescindir-te el contracte. Et van confondre amb un altre ventríloc, amb Ray, de Ryan Doll. Com? Però... Mira, Guy, el públic està rient. No reia tant des d'aquella vegada que et va caure un focus al damunt i et va deixar en coma. Moltes gràcies. Ara sí que riuen, eh? Tot formava part del show. Jo en dec al meu públic. Que se suïcidi, que se suïcidi. Que se suïcidi. Ja ho sents. Et deus al teu públic, eh, Guy? Ja podeu abaixar el taló. Abaixeu el taló! Vosaltres, no aplaudiu tant. Encara respira.